Bé, doncs anem a començar aquesta taula rodona. Tenim l'oportunitat de començar d'encetar aquests 3 dies de trobada. Agrair la invitació a participar en aquesta taula rodona per part de la Universitat de Girona. Agrair l'oportunitat des del museu, a l'arxiu de Lloret i totes aquestes institucions, no? Des de la Generalitat fins al mateix Ajuntament, de teixir, obrir ponts, teixir camins, crear espais com aquest en el qual per fi es troben el sector dels arxius amb el sector del turisme, que tenen moltíssimes coses a dir, però moltes vegades el que falta és trobar-se. Anem a iniciar aquesta taula rodona, si us sembla bé. Tenim aquí quatre ponents. Iniciarem aquesta sessió sobre els documents de l'oci i noves fonts de la història del turisme. S'analitzarà una mica la creació, la gestió, la preservació de documentació generada per aquests equipaments turístics que són prou rellevants. Iniciarà la sessió, fem una breu presentació, d'acord, per part dels ponents, així ho hem demanat. Després farem algunes preguntes una miqueta per intentar tenir més informació al respecte i al final deixarem un torn obert de paraules i que pugueu d'alguna manera participar també, un quartet d'hora aproximadament. I donarem la paraula en primer lloc a la Lluïsa Fuentes, periodista amb una destacada trajectòria en el sector dels mitjans de comunicació d'aproximadament uns 13 anys, vinculada al sector turístic, especialment en l'àmbit del càmping. Actualment és responsable de comunicació de l'Associació de Càmpings de Girona i de la Federació Catalana de Càmpings. La seva trajectòria combina la comunicació estratègica, la promoció turística i la representació sectorial. Endavant, Lluïsa. Moltes gràcies i benvinguda. Molt bé, moltíssimes gràcies, Sílvia, i també als organitzadors d'aquest seminari sobre arxius i turisme, que jo considero que és molt interessant, però deixem-me que presenti sobretot a l'entitat a la que jo represento, que és l'Associació de Càmpings de Girona. Segur que molts de vosaltres la coneixeu, n'heu sentit a parlar. És l'entitat de l'associació de càmpings més antiga de l'estat espanyol. L'any que ve farem 50 anys, que es diu ben aviat, i ja estem immersos en tots els preparatius d'aquest esdeveniment. És una entitat que fa temps que combina 3 potes considerades molt importants en el sector turístic, com és la sostenibilitat, la digitalització i la desestacionalització. En els últims temps, molt important perquè el sector turístic avanci i sobretot avanci cap a aquest reequilibri territorial i també bona estructura i cap a un model més competitiu i més sostenible. Algunes dades també que ajudaran a situar l'Associació de Càmpings de Girona, que és que genera al voltant de més de 11 milions de pernoctacions anuals, segons les últimes xifres, i representa el 40% d'aquestes places a tot el territori gironí. Com veieu, és una entitat també amb un pes important, genera un impacte econòmic al territori d'uns 1.500 milions d'euros, ocupa uns 7.500 treballadors de forma directa, sense comptar totes les branques que pot tenir el turisme i les ocupacions que pugui generar al voltant d'aquests treballs més directes. I com us deia, també realitza molts esforços per tirar endavant aquesta desestacionalització, que els que portem temps en el sector turístic sabem que era un repte molt important de fa molts anys, que ha costat molt tirar-ho endavant i que des de fa uns mesos o els últims anys, podríem dir, hem aconseguit avançar. Ara el que ens faltaria és que les administracions també s'ho creguessin bastant. Tinc l'Enric davant meu, que m'està escoltant atentament, perquè és molt important per al sector turístic. Per tant, deixem que aprofiti aquesta taula rodona també per fer aquesta crida a les administracions perquè ens ajudin al sector a seguir desestacionalitzant. Sílvia, fins aquí. Moltíssimes gràcies, Lluïsa. Amb algunes xifres ens dona a entreveure com és d'important aquest sector econòmic en el nostre país i, per tant, com és important que tota aquesta herència, tot aquest llegat, tota aquesta trajectòria d'alguna manera quedi plasmada i que futures generacions puguin també conèixer la història d'aquest país i com hem arribat fins on estem. Moltíssimes gràcies. Donem la paraula ara al Tedi Lau. D'acord? El Tedi és director executiu i propietari del Lau Holding,
un grup empresarial que gestiona diferents empreses d'oci i de restauració, tant a Lloret de Mar com a Salou, que són dues destinacions molt relacionades amb el turisme d'oci i de lleure. En l'àmbit de l'oci, el grup destaca per gestionar establiments emblemàtics com són el Piccadilly Sports Bar, també la discoteca Tròpics d'aquí de Lloret de Mar. En l'àmbit de la restauració també han treballat amb franquícies tan importants com Burger King o també el mateix Kentucky Fried Chicken. I ells ens explicaran una miqueta la trajectòria i com són aquestes empreses, com representen una mica la destinació turística. Endavant. Som la segona generació de la família que va arribar aquí l'any 65. Ens dediquem a l'oci i a la restauració ràpida, com molt bé has dit. I el meu pare era més. La meva mare era manya, que és una mescla explosiva, però un rato, si tinc, us explicaré com es van conèixer perquè també és molt simpàtic. El meu pare era carnisser i va fer de cuiner a la mili i es va casar a Saragossa i la seva lluna de miel va ser aquí a Lloret de Mar. Es va enamorar d'un petit local i ell deia que la Costa Brava, perquè ell sempre parlava de la Costa Brava de Lloret de Mar, que era un lloc emblemàtic i que era fantàstic. Ells van portar aquí una mica el concepte del que buscava un britànic. L'haver sigut cuiner i carnisser va fer el primer pub anglès aquí. Nosaltres hem intentat, com molt bé dius, continuar amb tot el que havien fet ells i hem intentat, és una història molt maca, vinguda des de zero. Han sigut treballadors al diari, en el negoci, i a nosaltres ens han educat així i ara estem continuant. Vam portar la marca de Burger King a 1999, el 2015 la franquícia i la discoteca l'any 82. Però en tot això hi ha hagut molts de remodelings i molts de canvis. I jo sempre dic una cosa, que vaig quedar impressionat quan el pare em va ensenyar la primera foto de l'hostal Pitins, que diuen, ostres, jo pare no ho hagués comprat mai en un local, en un carrer així, amb sorra i ja després us explicaré més coses. Molt bé, molt interessant, moltíssimes gràcies. La importància de les persones visionàries també han fet créixer moltíssim el sector. I després entrarem una mica més en detall aquesta imatge, aquesta foto, com potser d'alguna manera t'ha fet valorar moltíssim més aquest mèrit personal i professional que pugui haver tingut i com aquest llegat heu estat capaços de portar-lo fins al dia d'avui. Una lluna de mel, va començar amb una lluna de mel a Lloret, escolta. Sí, no m'he volgut allargar perquè m'imagino però puc explicar-vos moltes històries i totes molt maques i jo, tot i tinguent un pare anglès i una mare manya, em sento fill de Lloret. A Lloret ens ho ha donat tot i la veritat és que jo crec que el turisme a Lloret de Mar, jo miro fotos d'arxiu i tot això, tota la història que veia, i algú diu, és que abans teníem un tipus de turisme molt millor que el d'ara. Jo ho podria debatir o podria entrar en una discussió, però el que està clar és que el turisme ens ho ha donat tot. Els meus pares sempre ens han educat i ens han inculcat la importància de cuidar en el turisme. Jo us vull explicar una anècdota que el meu pare sempre em deia. El meu pare va ser carnisser, va perdre el pare amb 3 anys i la mare amb 8. I el seu referent va ser el seu jefe, un carnisser. Y le deia, mira, Ted, las 3 cosas más importantes en un negocio son la calidad del producto, la simpatía y la limpieza. Y aplícalo en cualquier negocio que tú quieras, pero sobre todo en el que tienes atención al cliente. Si el local está sucio, no entras. Si el producto no es bueno, no entras. Si el tío es antipático, no entras. Pon cualquiera de las 3. Quantes vegades ens hem trobat amb un servei d'un tio antipàtic però d'un producte bo i que no hi vas perquè és antipàtic, o passes per un local, el veus brut i no entres. Ens va educar, els pares ens van donar un know-how del dia a dia i això li va ensenyar al seu jefe carnisser, que li deia la importància de la vitrina, la importància de que esté limpio i la importància de decir buenos días cuando entra el cliente. Que bé, una recomanació que encara a dia d'avui segurament que és prou vàlida per tirar endavant els negocis que tenim avui en dia. Moltíssimes gràcies, Teddy. Anem, doncs, a donar la paraula al Marc Linares,
que també periodista, igual que la Lluïsa, president del Gremi de Bars, Restaurants i Cafeteries de Lloret i empresari del sector de l'hostaleria i el turisme. Actualment gestiona 2 restaurants, un allotjament turístic i col·labora amb la televisió local, Fitel, o qual cosa. Aquí tenim també un background interessant, no?, dintre de l'àmbit turístic, que et dona l'oportunitat de projectar també la teva figura. Endavant. Gràcies per convidar-me, primer de tot. Perdoneu que em venti, jo sóc calorós, els focus em donen calor. Primer de tot, agrair la feina que es fa des de l'Arxiu Municipal de Lloret de Mar, que és una feina que crec que és a destacar. Crec que heu generat interès en probablement gent que poder no li pugui interessar l'arxiu, com pot ser gent jove, no? I que a través d'aquest arxiu puguem destacar la història, l'economia i també la cultura del turisme a Lloret de Mar. Jo soc tercera generació d'hostalers aquí a Lloret. De fet, els meus pares i els seus pares, els pares d'en Tedi, eren amics. El meu avi, per part de mare, treballava a la plaça de Toros, aquí a Lloret de Mar, gestionant les entrades, i el meu pare, el meu avi per part de pare, eren uns estiuejants de Jaén, que després es van traslladar a Barcelona i que van decidir venir aquí a Lloret de Mar i comprar una casa-torre amb uns baixos comercials, els quals jo, a dia d'avui, exploto com a restaurant. Sempre he estat molt lligat, a part de la carrera que vaig estudiar com a comunicació i després col·legiat com a periodista, al món turístic per un tema de vocació i de servei. A mi sempre m'ha encantat, sempre he sigut un enamorat de Lloret de Mar, un enamorat del tracte amb les persones, crec que molt amb la línia del que deia el Tedi, no? Tot comença amb el tracte, des que entren i se'n van, i després, evidentment, t'has d'assegurar que hi hagi un bon menjar, un bon producte, però sempre diem el mateix, no? Tu pots tenir un molt bon producte, però si el que tu estàs servint és antipàtic, probablement mai recordaràs la qualitat d'aquell producte. I llavors, jo vaig acabar els estudis, malauradament, en comunicació i periodisme, ja no s'inverteix tant en persones, sinó que s'inverteix més en tecnologia, cosa que fa molt difícil poder-se guanyar la vida com a professional de comunicació. Tinc la sort que puc treballar aquí a Lloret de Mar, a la televisió local, i vaig acabar gestionant 2 restaurants a davant de mar, amb un concepte així molt diferent. Jo vaig obrir els negocis en pandèmia, quan tots tancaven, fet destacable, amb un concepte així una mica modern de tot el dia. Imagino que d'alguna manera el Gremi de Bars i Restaurants m'ho va voler agrair, em van proposar ser president i a dia d'avui presideixo una associació entre bars, restaurants i cafeteries que sumen més de 90 agremiats i que crec que s'està fent molt bona feina des del sector. Hi ha hagut un canvi, hi està havent un canvi, s'aposta cada cop més per la restauració i que crec, i més endavant veurem, que podem arribar molt al fons de la història de l'evolució del turisme, l'economia i també la cultura de Lloret de Mar. És a dir, a través d'un posagots, d'un simple posagots, jo crec que podem veure bastant el que era Lloret de Mar fa 60 o 70 anys. Els meus pares tenien una discoteca i en aquella època hi havia més predominant de públic holandès. Hi havia unes èpoques que hi havia més públic alemany. Tot es transformava una mica. Així que res, després intentaré explicar una mica més de coses, però agrair que ens hàgiu convidat a un sector com l'hostaleria i restauració, que crec que és molt important aquí al municipi i que crec que fer-ho unir a través de l'arxiu encara pot ser més interessant. Moltíssimes gràcies, Marc, i molt d'acord amb tu que gràcies a aquesta iniciativa que prové del que és l'arxiu de Lloret de Mar, dona l'oportunitat a compartir un coneixement que moltes vegades en aquest cas és en mans privades, i que sobretot sensibilitza de la importància de tota aquesta trajectòria que és pròpia, com nosaltres som capaços de transformar-la, i ara tinc algunes preguntes aquí per fer-vos, de veure com això es pot d'alguna manera esparcir i que estigui a l'abast de les persones. Anem per acabar amb la presentació del Josep Maria Cama, que té tanta trajectòria que li deixaré que es presenti ell mateix. Sí. Bueno, el primer de tot he d'agrair als organitzadors d'aquesta trobada, especialment amb en Joaquim Davant, que encara que no ho sapigueu, és cosí meu. Mira. Es diu Davant Massana, jo em dic Cama Massana, o sigui que... Tot queda a casa. Tot queda a casa, però li agraeixo molt que m'hagi donat l'oportunitat
de dirigir-me a tots vostès. Bé, els meus predecessors han explicat una mica una trajectòria partint de segona, de tercera generació i han sabut tirar del carro, com diem, i ho han fet molt bé. La meva història és una mica diferent. Jo vinc d'un altre sector, vinc d'un sector vinculat a la indústria, a la metal·lúrgia, al muntatge industrial, a l'enginyeria, vinc d'un altre sector. En un moment donat, jo tenia un amic que era en Josep Terré, que ell venia també d'un altre sector, i varen decidir que tant el seu sector com el meu sector, escolta, noi, aquí tindrem molt mal de caps i això no és viure. Per tant, ens hem de dedicar a una altra cosa. I bueno, diuen, què podem fer? Van dir, hauríem d'anar en el sector turístic. Vale, irem al sector turístic. I en el sector turístic, on tirem? Primer, què farem en el sector turístic? Bueno, dic, escolta, ja estic tip d'anar a veure clients i de lletres de canvi, de bancs i d'això. Hem de fer un recinte tancat en què la gent hagi de pagar entrada per entrar i així ja la gent haurà pagat i no haurem de perseguir que ens paguin. Una mentalitat ben catalana. I així vàrem decidir fer un parc, que a l'origen no era aquàtic, era un parc. Llavors, en aquell parc hi havia discoteca, hi havia no sé què en el projecte, I també en aquella època estava de moda els espectacles de cavalls de l'Álvaro Domecq, allò com bailan los caballos andaluces i totes aquestes coses. Van dir, ostres, a Lloret, que sembla que el turisme va més, poder en aquest parc hi havia haver posar-hi cavalls. Vas dir, bueno, ja me'n vaig anar a veure l'Álvaro Domecq, a veure ja com ho podíem fer. Li vaig explicar el projecte, diu, chaval, estás loco. Dic, bueno, vale. Diu, esto no solamente no es posible, sino que no puede ser. Diu, por lo tanto, olvídate de esto, que això no funciona. Bueno, amb la cua entre cames, tornem cap a casa i pel camí vaig veure una obra a Torremolinos i dic, i aquí què fan? I em van dir, noi, no sé pas el que fan aquí, però sembla que serà, hi posaran tobogans, hi posaran una cosa d'aigua, a Espanya no n'hi havia cap, i vaig arribar aquí i dic, Terré, hem de posar-hi tobogans i aigua aquí, diuen, perquè això sembla que és el que ve. Llavors el mal de caps va ser d'on t'ho traiem, perquè tampoc hi havia fabricants. Llavors vam haver de buscar la vida, buscar un que feia barques de polièster a València, veure si era capaç de fer un motllo per fer un tobogans i això, ens va dir que sí, i bueno, vàrem voltar una mica de món per veure com eren els tobogans i va sortir el Waterwall. D'entrada, el Waterwall tenia l'entrada per al Jaruco, perquè a baix hi havia la riera i no tenia accés a la carretera. Llavors van dir, ostres, tot això, hi havia un pagès que era en Camp Major, que tenia un camp, aquell camps d'allà davant plantats de patates, i varen dir, noi, hem de fer entrada per la carretera, vàrem entubar una riera que hi havia, vàrem fer una entrada, un accés a la carretera, vàrem posar un pont provisional, que encara hi és, i vàrem accedir a la carretera. Llavors hem d'anar a veure en Camp Major i què fem amb aquest camp perquè hem de poder-hi aparcar aquí, sobre aquest camp de patates. Em vas dir, diu, jo no arrenco les patates fins al juliol. Dic, no fotis, que nosaltres les necessitem abans al camp. Total, que vàrem haver de pagar la collita de patates abans d'hora perquè vàrem haver de... Bueno, això fa riure ara, però són els inicis d'un projecte que després ha sigut d'èxit, però va tenir uns començaments que ben bé no sabíem ben bé ni el que fèiem ni com es feia tot això, perquè tant ell com jo veníem d'altres sectors. Bueno, i així es va començar. El Waterwall va ser el primer d'Espanya, poc després va inaugurar el de Torremolinos, aquell que fèiem, i a darrere Espanya n'han vingut una 50 més, però en aquell llavors no n'hi havia cap. I aquí estem. Sí, que vau arribar a passar al davant dels de Torremolinos i tot. Sí, vàrem obrir el mateix any, per això, però vàrem atrapar aquells i, bueno, allò eren americans, era una altra cosa i era una altra història.
I a partir d'aquí varen començar a voltar món i a veure el que es feia i d'això, i així ha sortit el Waterwall i els que han vingut al darrere i tot això. He de dir que vàrem triar venir a Lloret perquè posant el mapa de la Costa Brava sobre la taula vàrem decidir que era allà on hi havia més possibilitats perquè ja apuntava creixement gràcies als predecessors d'aquests senyors d'allà. Vull dir, gràcies a ells, començat a fer la feina. ells van començar a fer la feina i gràcies a això nosaltres vàrem veure que aquí hi havia futur. I això és els començaments del Waterwall. Ara tot sembla fàcil en aquest nostre sector i tot semblen flors i violes, però us asseguro que no ho varen ser-ho d'entrada. D'entrada era allò que en diuen en castellà rumbo a lo desconocido, doncs això. Perquè em deien, i què feu? I no, home, ben bé no ho sabem. Vull dir, allà que sortirà. Amb el Josep Maria el que veiem és l'actitud emprenedora que hi ha darrere de tot negoci exitós i després el que avui en diríem benchmarking, no? Que és veure què fan els altres per veure com ens inspirem per nosaltres fer una iniciativa que també funcioni, no? En aquest cas, en el nostre context. Molt interessant, Josep Maria, moltes gràcies. Ara, si us sembla, llenço algunes preguntes i el que tingui, no, que s'identifiqui més o que tingui més ganes de contestar-la, una miqueta més relacionada amb la part aquesta, no? Al vostre dia a dia genereu documentació molt diversa, una part administrativa, tota una part més de promoció, els últims anys més audiovisual i digital també. Fins a quin punt creieu que aquest tipus de materials tenen un valor que va més enllà de la gestió immediata, per tant una mirada molt més llarga, i poden esdevenir fonts històriques per entendre aquesta evolució, no? De l'oci i la cultura, en aquest cas en un context de Lloret o de la Costa Brava. El dia a dia se'ns menja i la burocràcia també, però penso que aquí, no, és una mica la gràcia de sensibilitzar sobre la importància d'aquesta documentació que a llarg termini no ens ho hem imaginat, però que és prou important. Jo voldria explicar que nosaltres, d'alguna manera, comencem, el sector del càmping, comencem a prendre consciència seriosa. Consciència sí que la tens de molt abans, però consciència seriosa va ser quan vam celebrar el 40 aniversari, ara fa gairebé 10 anys, que vam dir, bueno, hem de fer alguna cosa i sobretot que ordenar una mica tot el material que tenim, no? Llavors, en aquella ocasió, vam fer, per celebrar el 40 aniversari, una exposició itinerant, vam agafar vam crear unes tendes de campanya, mòduls, i allò doncs, ho vam portar durant un estiu per gairebé totes les poblacions de la Costa Brava i d'altres també va arribar a Girona, no? Llavors, aquella feina va ser una primera introspecció el que és la història i a veure quin material teníem, no? En aquella ocasió vam recollir, vam demanar a tots els càmpings associats que ens enviessin material, fotos, prospectes, factures, tot el que tinguéssim, i allà vam començar a rascar una mica amb la història i investigar, a veure quin va ser el primer càmping que es va crear. Llavors vam fer una primera aproximació. I allò ens va servir una mica per tenir el cuc aquell de dir, bueno, doncs a la propera ocasió hem de fer alguna cosa una mica més profunda i més amb cara i ulls, i llavors això va portar peu al que ha sortit l'any passat, ho vam presentar, que és aquest llibre, El càmping, història dels càmpings a Catalunya, que es va fer amb la col·laboració de la Universitat de Girona, la Sílvia també va participar, i des d'aquí també vull dir que aquestes feines crec que no serien possibles si no hi hagués aquesta entesa i aquesta aliança entre el món acadèmic i el sector privat, en el nostre cas, no? I també amb la implicació, perquè l'administració també ha col·laborat, no? Llavors, clar, aquest llibre no és un llibre perquè pugui llegir tothom, perquè és un llibre sobretot per la gent estudiosa, no? Aquí es fa una indagació amb la història, no només dels primers càmpings, sinó de molt abans, no? Les experiències, el moviment excursionista. És un treball molt ben elaborat, molt exhaustiu. També hi ha entrevistes, hi ha una part del llibre dedicada a entrevistes, i en paral·lel vam voler fer un documental
amb aquestes entrevistes, no? I amb això vull dir que jo penso que és molt important perquè d'alguna manera hem anat associant el sector turístic a ocupació, promoció, estiu, no? I jo penso que el sector turístic és molt més, no? També té un valor patrimonial i també té una contribució. En el nostre cas, com suposo que també en el cas del Waterwall i d'altres, clar, la nostra història és en paral·lel a l'evolució del turisme. És a dir, per què es creen els primers càmpings? Doncs perquè molts casos vam trobar que era gent que tenia un hort, no? On tenien coses plantades, llavors els hi venen els turistes a comprar i els hi demanen podem acampar, doncs sí, i comença així, no? Una mica, i també molts ens han explicat que no sabien on aportaria, no? Però sí van tenir aquella intuïció, aquella visió, o com ho vulguem dir, no? Per tant, doncs jo considero que és molt important per posar en valor aquesta contribució, aquest pes i el que representa el sector turístic més enllà del que és l'ocupació, la promoció i la generació de polèmiques en algunes ocasions. Molt d'acord. Tedi? Jo diria que la importància, nosaltres quan estàs en el rol del dia a dia passen els anys i creixes i mires, no tens moments de mirar enrere perquè el dia a dia et passa per sobre. Però el que van fer molt bé els nostres pares, aixecaven, tenien tota la documentació, jo podria mirar postals, fotografia, quan anàvem de viatge agafaven tot el tema, tota la informació, cartes, la manera que teníem de comunicar era molt visual, però veies els materials i els tenies en caixes i dius, hòstia, això ho feia així, això ho feia així, no? I va haver-hi un moment on nosaltres vam tindre que dir, parem, si volem explicar-li a la gent, a les generacions que venen a darrere, als nostres empleats, als nostres directius, què hem fet i per què estàvem aquí, vam tindre que sonarà una tonteria. Jo potser ho vaig començar fa 10 anys o 15 anys a intentar posar-ho amb el Drive, no sé si tots coneixeu el Drive, amb diferents carpetes, intentant primer per anys, després per tipologia, llicències, contractes de franquícia, documentació, flyers. Mires aquesta documentació i és increïble tot el que hem arribat a fer i com ha canviat la comunicació, de quina manera ha canviat. I jo crec que és importantíssim i no li hem donat la importància, me repeteixo, perquè en el dia a dia estàs tan implicat amb sales i orientació, servei al client i t'oblides de tot allò que has fet. I jo dic que és com un testament que si no tens fet et pot generar un problema molt important. Llavors crec que és importantíssim tindre-ho ordenat. Nosaltres vam fer un gran pas, ho tenim bastant ordenat i després explicaré algunes coses que hem fet amb tot aquest material. Perfecte. Responent a una pregunta, sí, és molt important conservar les coses, però a mi m'agradaria poder anar a l'origen del record, no? Per què guardem coses? Perquè ens lliga un sentiment. És a dir, moltíssimes vegades les persones, petites empreses, no tenim capacitat d'emmagatzematge o arxius on poder guardar coses, però sí que guardem. Tots a casa guardem el que fos, ja sigui des d'una nota acadèmica, des d'una foto, o portant-ho als negocis des d'un flyer, un posagot, un cantant, un menú, una factura. Llavors, jo crec que és important reconèixer la feina que feu des de facultats, arxius, estaments municipals, però sí que també crec que cal alguna espècie d'associació o algú que aconsegueixi polaritzar la feina de voler recuperar aquest arxiu amb la gent que té, perquè jo crec que a dia d'avui encara hi ha moltíssima gent que disposa de molta informació i que poder no ho sabem, no? És a dir, guardem coses, però poder no en el lloc que toca, o perquè no sabem on guardar-ho, o perquè no tenim recursos, o perquè directament, al ser petites empreses, no disposem de la manera on guardar-ho, no? Jo crec que l'avantatge de la comunicació digital és que ara ja s'està creant un arxiu de forma involuntària a molts locals, a molts restaurants, a molts hotels, a molts
pubs, bars. Per què? Perquè les xarxes socials a dia d'avui ja et creen un arxiu digital, no? És a dir, si jo vaig obrir un restaurant el 2020, jo tinc totes les publicacions ja emmagatzemades des del 2020, no? I el dia que em vulgui fer un record o per un aniversari, què fem? Anem a l'arxiu digital, les descarreguem i a partir d'allà ja podem fer un vídeo o podem fer el que vulguem amb allò, no? Llavors, per una banda és positiu perquè emmagatzemem i arxivem poder sense tenir-ho en la consciència, però per l'altra jo crec que l'interessant i també d'aquesta ponència i d'aquest seminari és que intentem anar una mica més enrere i poder, a través dels gremis, intentar captar encara més documentació per fer l'arxiu encara més gran i poder entendre la història i la cultura d'un poble i d'un sector. Ets el president del gremi. Sí, Podríem posar-ho de punt de l'ordre del dia, per exemple, per veure, tantejar una miqueta la sensibilitat que poden tenir, en aquest cas, els associats. això és una feina, però jo Molta. la poso. Molta, i també donarem deures a l'administració, perquè potser si posen un incentiu perquè les empreses d'alguna manera puguin digitalitzar els seus arxius, potser d'alguna manera també ajudaria, no?, que hi hagi un pas important endavant. Por a mostrar, Compartir. a compartir, i jo crec que és un error, perquè és una manera de no evolució. Jo crec que no, es que si lo compartes vas a saber tanto como nosotros y cómo empezamos. Jo crec que això és un gran error. I hi ha hagut una part que ha sigut així, que no hem volgut compartir tot això perquè ens ho han fet nostre i jo crec que en algun moment jo també ho havia vist així, però que crec que és superimportant. Marc, us puc dir que això no ha sigut cap problema. A més, la gent encantada. Jo crec que és posar-s'hi, i ara que la Sílvia ha tret el tema, diguem-ne, a tu, donant de feina, penso que hauria de ser una obligació dels gremis i de les associacions posar una mica d'ordre en tot això. És veritat que el dia a dia se't menja, però tu has de proposar, i si tu proposes ho aconsegueixes. Ja dic, la primera vegada que ho vam fer nosaltres va ser més menor el resultat, però després ens va animar a continuar investigant i recollint més tot això, perquè a més és com deien Marc i en Tedi, ha sigut una feina una mica de rascar en aquests calaixos, tothom tenia coses, no? Doncs és facilitar-ho i posar una mica d'ordre i de relat. I després, quan ho tens fet, també te satisfà perquè t'ajuda a veure coses que potser tu no veuries a primera vista. Per exemple, en el cas nostre dels càmpings, doncs veient una mica el recull, l'ordre de les fotografies, doncs hem vist que al llarg dels anys els càmpings han sigut uns grans preservadors de l'entorn i del territori, no? I això és una cosa que potser intuïes, però després ho has vist més clar i t'ha servit per posar-ho en valor. Aquí podem trobar les dues vessants, no? Uns que els agrada compartir-ho perquè, ostres, d'alguna manera passes a formar part de la història. Per altra banda, recordo lo laboriós que va ser per tot el recull d'aquesta publicació de càmpings, que a dia d'avui necessites protecció de dades, drets d'imatge, Això és una altra una sèrie de... Bueno, és molt laboriós, és molt burocràtic, però clar, hi ha persones que no et poden facilitar potser la foto d'un altre, que no surten ells representats, però que al mateix temps nosaltres, quan vam pensar junts aquesta publicació, sort vam tenir que l'associació en aquest cas es va extendre i va fer la petició a tots els càmpings, perquè nosaltres com a universitat podíem fer la petició, però realment resultat no n'hauríem obtingut, o no hauríem tingut el nivell d'èxit que havíem tingut anant de la mà, en aquest cas, de l'associació de càmpings. No? Perdó, no volia parlar. Volia dir que, esclar, vosaltres ara parleu d'una cosa, jo sóc quasi d'una generació a sobre de la vostra, i parleu d'unes coses que jo vaig viure més als orígens. Per exemple, el càmpings a Lloret, quan jo encara no em dedicava al waterwall, encara em dedicava al món de l'enginyeria d'això, em va venir a veure en Narcís Sala i l'Aventurita Schilling, que llavors ells tenien una botiga d'ultramarins allà darrere l'església, allà d'això, i ens reuníem allà a la seva botiga, i m'explicaven que estaven començant a posar tendes de campanya en un terreno que tenien, allà a la carretera de Blanes i d'això i d'allò, i que, home, Josep Maria, si ens poguessis ajudar amb el projecte i el d'això i allà com hem de fer-ho, i jo vaig col·laborar amb ells a nivell de projecte per fer el que ara és el càmping de tot
se diu, aquell de la cartera Blanes. Santa Helena. El Santa Helena ciutat. Doncs allà, i me'n recordo, Narcís Sala, pobre home, que anava amb un dos cavalls furgonetes repartint queviures per Lloret, i ell tenia una finca allà i va començar amb el càmping. Va passar el mateix amb en Ramon Mestres amb el Vall d'Aro a Castell d'Aro, amb l'Interpals a Pals, amb en Jaume Genover amb els de S'Agaró. Vull dir, en Jaume Genover era abogat, vull dir, no li venia de res al món del càmping, però va veure una finestra on poder fer coses. El mateix amb en Ramon Mestres, que també era majorista d'ultramarins, vull dir, i res tenien a veure en aquest sector, però, bueno, va passar una mica, varen ser una mica els que em varen ensenyar que en un moment donat a la vida pots fer 180 graus i canviar d'activitat. I seguint el seu model és el que jo vaig fer. Llavors jo arribo a Lloret i el meu model era els vostres predecessors, els vostres pares i ostres, el senyor Lou, vull dir, i el d'això i el d'allò, perquè llavors ja era el senyor Lou, vull dir, ja miraves a veure què faria i veure quin model seguia i com comercialitzàvem i amb quin turoperadors parlàvem i bueno, era un brugit tot allò. Avui, en el sector dels parcs, poder actuem una mica diferent d'altres sectors, perquè, per exemple, nosaltres a Catalunya som 8 parcs aquàtics, que com a mínim una vegada a l'any ens reunim tots 8, i a veure quina tarifa aplicarem i què posaràs de nou i com ho farem i com anirem amb les normatives, perquè, esclar, estic en un sector que a Catalunya tenim una normativa, a Andalusia en tenen una altra, això són normatives regionals i és una olla de cols de molt de cuidado. Sí, el CAPI és igual. Però, en general, els que ens dediquem a aquesta activitat a Espanya ens considerem col·legues i no pas competència. Bueno, això és I per tant, mirem de sumar. compartir. Mirem de sumar. I a nivell internacional doncs, passa el mateix. A vegades, anant pel món, jo quan veig un parc, dic, a veure, vaig a veure ja amb qui és aquí aquest parc, i entro cap a dintre i soc ben rebut a tot arreu. I ja que bé, i de fora han vingut cap aquí i llavors ha sortit. Bueno, hi ha un anecdotari immens, perquè, esclar, estem en un sector que és nou, vull dir, i que té una història, que tot és recent i que... I que per poder créixer cal... Sí, no, i que segueix sent recent, perquè, per exemple, a nivell de proveïdors, de grans proveïdors, al món, no hi ha més de 5 o 6 empreses. Els mateixos. Vull dir, llavors et trobes a tot arreu. I tu, ara tot això què? No, ara, mira, vinc de muntar un d'igual a Corea. Ah, molt bé. Aquest tobogan que hem muntat al Waterwall, aquest, un altre d'igual està a Corea. Dius, hòstia, tu, vale, vull dir, muy bien. Vull dir que són anecdotes. És un món petit. Sí, és un món molt petit, a pesar que fa molta fressa. Vull dir, i ara, dit tot això, vull dir que estem molt contents d'estar a Lloret de Mar. Lloret ens ha fet a nosaltres i nosaltres pretenim col·laborar amb Lloret en tot el que podem. I aquest és el tema. Vull dir, i seguim. Així és. Tedi, què anaves a dir? No, una anècdota graciosa, que a vegades fem els arxius per tindre'ls i compartir-los amb les següents generacions, però també et serveixen, jo que fa 30 anys que ara porto al negoci, i hi ha dies a l'hivern que m'assento a mirar tots aquests arxius i això, i estic amb la meva dona i els meus fills i me diu, ensenyo una façana de fa 10 anys, com comunicava als turistes les actuacions, i el meu pare em deia, el meu fill em diu, hòstia, papi, qué horrible las pancartas que ponías en la fachada. I jo les miro i dic, jo és que no les hice, i les vaig fer jo, les feia segur. Però vull dir que tu mateix dius, hòstia, com és possible que jo vas fer allò? I que aprens, t'ha servit per aprendre, era horrible. No estava a la moda. Però Marc, jo no ho veia. O sigui, veia allà, o ara mateix que tenim l'Estàtua de Llibertat allà, no? Que hi ha uns que diuen que pot ser... Tu veus, i jo veig de dia la gent que arriba a fer-se fotos pensant-se no sé què,
però moltíssims, i no te parlo de nois joves, sinó de clients o turistes d'una edat més avançada, i tinc un debat a dintre de dir, això ho hauries de... O sigui, tot aquest material et serveix per també donar-te compte de que a vegades fas coses i no te n'adones, no? I feia gràcia, era una anècdota sobre... És un material que també al mateix temps pot parlar una mica del consum del Sí. turisme, del consumidor, com ha canviat, no? Les tendències, com han Moltíssim, anat evolucionant. moltíssim. I d'aquesta manera és una radiografia, no?, de com el sector, el que deies, no?, a nivell digital també hi ha hagut un salt quàntic molt important Moltíssim. i que el que comentava en Josep Maria, no?, que aquesta pinya del sector ha fet que d'alguna manera anaven cap a la mateixa línia i que en no tants anys podem veure un salt important. Molt important. Clar. Estem en un sector turístic que la majoria dels grans agents tenen una història curta, tot és tirant molt llarg de 100 anys cap aquí. Sí. Vull dir, no podem parlar de grans històries. Vull dir, llavors, per tant, els que fa anys que estem tirant en el sector de les nostres empreses en un ram o altre, et trobes que, vull dir, veus que tu vas innovant, que estàs descobrint coses i creant història i muntant un model, però també veus que, no sé, les discoteques, els bars, els restaurants, també tu ets diguem-ne, estàs un observador estàtic, però que veus que evoluciona també. Vull dir, llavors tot plegat, doncs tot això suma a un sector que els que fa, ja et dic, jo fa 40 i pico d'anys que estic en aquest sector i han passat moltes coses en aquests anys. Moltes, i el bo és que ha anat quedant registrat. Sí, D'alguna manera, probablement, el conjunt d'aquests negocis ha contribuït, no?, en aquesta imatge de la destinació. sí, hem entrat en el món acadèmic, entre altres, que fins ara el turisme, fins fa uns anys, el món acadèmic no hi entrava, ara ja veus Facultat de Turisme de la Universitat de Girona. Ja, vull dir, és una cosa que era impensable en els orígens. La palès és que jo crec que sí que és més habitual veure establiments que sí que fan el seu recull, no? Els seus llibres, els seus documentals, però en gremis o en associacions com el que hem fet nosaltres, crec que no és tan habitual, almenys en el cas del càmping puc dir que no, que som l'única associació aquí a Espanya que ho ha fet, que ha fet la feina que hem fet nosaltres, i a partir d'aquí això ha servit per inspirar, perquè la Federació Espanyola intenta fer alguna cosa, no? Que això ens alegra moltíssim. Però sí que noto això, no sé si els altres també ho heu vist o creieu que és així, o tu, Sílvia, però noto que a nivell sí que veiem molts establiments, molts hotels, càmpings, que quan compleixen, no sé, 25, 30, 40 anys, fan un recull, el més habitual és un llibre o un petit documental, però el que és amb gremis no s'estila tant, que potser és per les dificultats, no?, que tu comentaves o d'altres. No ho sé, no sé què en penseu els altres. Jo crec que els papers dels mitjans de comunicació són molt importants. Aquí a Lloret hi ha un dels primers canals de televisió local que han creat una espècie d'arxiu digital, que ara es fan dir Lloret Vintage, si no vaig errat, de l'Isidor Llorca, que té milers i milers d'hores de vídeos sobre notícies que havien passat a Lloret fa 30 o 40 anys. No? Sí que hi ha una part important que crec que els gremis i associacions poden fer una gran feina, però també són associacions que en molts casos no tenen 40, 50, 60 anys d'història. No? Segueixo creient en la importància d'intentar buscar un pol que uneixi tot això, aquest interès per treballar un arxiu amb gent que poder té arxiu o no ho coneix, i arrel d'això poder conèixer la història i l'evolució del turisme, que hi és. És a dir, fa 50 o 60 anys podies anar per Lloret amb imatges que jo he vist dels meus avis i dels meus pares i veies flamenco show a tot arreu. Ara seria molt difícil. Exacte. O veies una tipologia de menjar. Poder abans al Frankfurt estava molt de moda i ara costa molt trobar o menjar-te un Frankfurt. No? És curiós. Hi ha un canvi de tendència, hi ha un canvi d'origen del turista també. Ara podem veure cada cop més turistes de l'est i abans per situacions demogràfiques, geogràfiques o problemes era molt difícil veure turista de l'est, no? Cosa que també diu l'evolució econòmica i social del turista.
hi ha molta més globalització, hi ha molta més multiculturalitat, si ho dic bé, disculpeu, i això es reflecta amb els negocis, no? Tant pot ser en botigues com en bars, restaurants, com oci nocturn, no? Els establiments sí que tenen més recorregut. No cal que l'associació faci 100 anys, però si tu tens un associat que fa 90 anys, ja dic que en la mesura de les possibilitats de cada entitat, jo no vull parlar pels altres, però sí que penso que és una feina que es podria fer, no? Més enllà. Penso que és un tema també de sensibilització, no? És a dir, formem part d'una història i a veure com això ho preservem i ho passem a les futures generacions, perquè de cares al futur, com podríem fer per preservar tot això de cares a que no es perdi? L'arxiu pot ser una opció, però a títol personal... La majoria dels negocis en el sector turístic, una vegada han triomfat, estem en un moment de gran canvi. Entren fondos d'inversió, entren multinacionals, entren tota una pila de gent en què, tot i que a nivell local els negocis tenen la seva personalitat, dintre la seva empresa propietària són un percentatge baix. I això passa en el nostre sector, per descomptat, passa en els càmpings, passa en el sector hoteler a tope, vull dir, ara tots són cadenes i són d'això. Llavors, esclar, quan tu tractes de crear un històric o un d'això a nivell local o una mica més i tot això, et trobes, no, si el poder de decisió està vés a saber on. Bueno, en el món dels parcs jo et diria, jo parlo dels meus. Els parcs aquàtics a Espanya n'hi ha una 50 i que s'han mantingut dintre l'àmbit privat, familiar, amb els dits de les mans els comptaries. Tots els altres fan part de cadenes que dius, aquests quants parcs té? No, aquest en té 50. Aquest quants? Aquest 40. I 20 als Estats Units, 10 a no sé on, i vull dir, s'ha globalitzat tot això. Jo això ja t'entenc, però diguem, la part de tot el passat, la part més familiar de com hem arribat fins aquí, per exemple, vosaltres heu creat algun tipus d'iniciativa? Sí, nosaltres sí, però vull dir-te que mirat en el conjunt del sector, nosaltres som un entre 50. I jo el que vull dir és que els altres, la majoria dels altres, a la propietat no té cap mena d'interès en viure la història de Lloret. Ell viu la seva història i està en el món... Vosaltres, com a fundadors? Bueno, nosaltres estem a Lloret i de moment aquí estem. Vull dir, jo no sé si el meu fill... Jo sempre dic que el meu fill, jo no sé el dia de demà què faran. Jo el que tinc clar és que jo no faré altra cosa. O sigui, jo m'he divertit molt fent el que faig. Per tant, ara és el premi que estic recollint. Jo a vegades vaig al despatx i diu, i tu què hi fas al despatx? Home, molta feina no, però almenys miro el que fan els altres i em diverteixo molt. D'acord amb en Josep Maria, amb el tema dels fons, però jo em nego a cedir en aquests fons perquè vull intentar continuar el negoci familiar. D'acord, però segur que tens ofertes a tope. I mentre... Sí, en tinc moltes perquè precisament una línia del negoci que nosaltres gestionem és la franquícia i tot és Vox Populi, que els fons agafen i et paguen 10 vegades la facturació del teu negoci. I jo ara mateix acabo d'estar a l'assemblea de franquiciats i 10 franquiciats dels que es van formar amb mi han vengut els seus restaurants. Sí, en tenen 10, en tenen 14. Jo m'estimo més tindre 2, vull continuar lluitant pel negoci, però, deixa'm explicar, acabo. A mi m'agradaria crear, que estem aquí parlant dels arxius, a mi sí que m'agradaria intentar que nosaltres tenim 300 treballadors i fa uns anys fem un sopar, des de fa 3 anys fem un sopar de cloenda de la temporada. I en aquest sopar passem un vídeo d'uns 10 minuts, uns 15 minuts, en el qual ensenyem d'on venim, quan vam construir, què vam fer l'any 70, com ho vam fer, què vam fer l'any 82, imatges, i us puc dir que de tot tipus d'empleats, de diferents... I any tras any el modifiquem, però la gent... I jo crec que això, per molt que un dia ens compri un fons, ningú ens ho podrà borrar de la nostra retina. Jo crec que això ho hem de fer
jo em vaig donar compte, gràcies a incorporar gent en el meu equip amb aquesta visió, crec que ho hem d'intentar. Després, evidentment, que arribarà un moment, jo tinc els fills molt jovenets, de 13 i 14 anys, i no sé si tindran la sort que vaig tindre jo de poder estar... Jo tenia un jefe que era jefe, pare i amic, i me va poder ensenyar el negoci. Y moltes converses. La mente absorbente no es solo para aprender el inglés en el colegio, las matemáticas, és per tota la vida. Perdona que us foti aquest rotllo, però realment jo sí que crec que hem de lluitar, ara que hi som, Josep Maria, hem d'intentar recopilar. A vegades la gent diu, es que voy a tener que poner una persona y esto es un salario. Però de veritat que quan veus la cara de la gent i veus la reacció, és una passada, és una passada. Bueno, jo crec que a l'arxiu de Lloret faria falta com a mínim aquest vídeo, hauria d'estar allà Bueno, jo registrat. penso, sí. Al final parlem molt d'empreses i associacions i al final els arxius de la història la formem les persones. Sí, senyor. Llavors hem d'anar a intentar buscar aquelles persones que ajudin a recuperar doncs, tot el que no tenim o tot el que encara volem mostrar i d'alguna manera incentivar, com es fan molts concursos des d'estaments municipals doncs, per animar la gent a obrir aquell calaix. I el Tedi deia abans, no? Dius, ostres, que clar, quan guardem alguna cosa, a vegades tenim aquell sentiment de privacitat, però sí que és veritat que quan ho traiem també surt aquell sentiment d'orgull, de pertinença, d'història, de dir, ostres, mira el que es va aconseguir o mira aquest canvi, i que a vegades, com que vivim en aquesta societat que no tenim temps, que estem tot el dia enganxats amb el mòbil, que anem amb el coet al cul, no parem, costa cada cop més parar i mirar, no? I compartir història, des que pot ser des de nets, avis, pares, mares. Llavors, s'hauria de mirar d'incentivar, perquè al final l'arxiu i la història no deixa de ser també una manera diferent de viure del que estem ara, no? Exacte. Sopar una gala i fem uns vídeos també amb el recull d'històries, no? Aprofitem, doncs, fem 3 o 4 cada any, llavors agafem un càmping, una persona, i li donem un premi per la trajectòria i serveix en aquest vídeo per explicar el seu relat, com comença, què en pensa i tot això, no? I ara, a propòsit del que deia en Marc i també en Tedi, penso que, i comentant l'altre dia amb la Sílvia, dic, deixeu-me doncs també que aquesta taula serveixi d'alguna manera perquè parlava amb ella com podem retroalimentar. Jo ja us he dit que nosaltres hem servit d'inspiració. Per mi m'agradaria aquest llibre anat a parar a biblioteques, no a totes, encara estamos en ello, però m'agradaria, no sé, això hauria d'estar als arxius, és a dir, tot aquest material que tenim, com podem treure-li encara més profit. Ara jo us en deixaré, Joaquim, un d'aquest exemplar, però ens agradaria donar-li encara més sortida, més profit, Crec que també hi ha dèiem, no? l'edició digital. Hi ha una edició digital també. Llavors, tot això que estem parlant, com podem, a banda que el sector ho preservi, com podem que l'administració també pugui fer ús i ho pugui custodiar, com es pot fer això? Bé, per no prendre temps a les intervencions, per tancar, diguem, la taula, tinc una última pregunta, molt breu, però seria que si vosaltres tinguéssiu l'oportunitat de conservar només un tipus de document per explicar el vostre sector d'aquí 50 anys, quin seria i per què? A través del que deia la Lluïsa, nosaltres, com he dit abans, fa 3 anys que hem incorporat una persona a l'empresa que m'està ajudant a fer tot aquest recuperatori. I farem d'aquí 4 anys, serà el 60 aniversari de l'empresa, i volem fer un llibre en el qual expliqui tota la història des que van començar els pares, amb nosaltres, i el que és Lloret de Mar, el que és la Costa Brava, la importància, perquè hi ha gent que s'oblida, perquè, com dèiem abans, el dia a dia ens treu de poder-nos concentrar en aquestes coses, i la idea és fer un llibre on te puguis explicar tota la trajectòria des de com ho hem construït, com ho hem fet, què ens ha portat, que crec que és un arxiu que quedarà per tota la vida, no? És una cosa una mica dient el que deia la Lluïsa, no? I porta temps, però si te rodeges de professionals, de gent, perquè a mi me fa mandra pensar, jo com me voy a poner a escribir esto? I tal, i m'agafa... Clar, i jo no ho veia això, i m'ho han fet veure, o sigui, per això dic, quan t'ho fan veure, t'he dit, 1 hora a la setmana la tienes per assentar-te, i hem començat amb això, i l'objectiu és aconseguir que pel nostre 60 aniversari puguem tindre aquest llibre on donem i parlem de Lloret, del que ens ha donat Lloret, perquè jo de veritat penso
que Lloret és dels millors destins turístics i hem fet les coses molt bé. Tenim moltes coses per millorar, però tenim una història increïble, preciosa. Hi ha coses d'abans. La gent deia que el Lloret d'antes... Jo no mai entraré si el de Lloret d'antes era millor que el Lloret d'ara. El que puc assegurar és que abans era una passada i ara també ho és. Moltes gràcies. És objecte o... Sí, algun document, algun objecte el que tu És consideris. difícil, eh? Sí. Clar, si fos alguna peça, a dia d'avui, doncs un vídeo ho podria resumir tot. I si fos un objecte, intentaria pensar en algun objecte que recopilés el màxim d'informació possible, que podria ser doncs, un cartell o un flyer, no? que digués el màxim d'informació. És complicat, no sé. A vegades hasta un moble et dona molta informació. I tant. Vull dir que... Molt d'acord. Les caixes antigues, no?, que es comptaven els diners a mà, que estaven guardades a sota. Sí, vull però dir si fem que- les caixes llavors em deprimiria, perquè el Tedi diu que el turisme d'abans no anava millor, però es guanyava millor. Caixa registradora no. No hi havia tanta inflació. Sí. Els impostos són els que... La burocràcia, la burocràcia. Jo vull afegir una cosa quan em deia Sílvia abans, que tot això doncs, serveix per preservar i sobretot no ens oblidem, també important per posar en valor el que tenim. No? Quan reculls algú i li dones forma de llibre documental, veus el valor que té, per tant, per mi també és molt important. I jo, responent la pregunta de la Sílvia, em quedaria amb fotografies i amb testimonis, perquè els testimonis els escoltem, parlen, i les fotografies també diuen molt, no? Diuen molt de la nostra manera de viatjar, d'entendre la natura, de comportar-nos, de relacionar-nos, i deixeu-me comentar una petita anècdota, no? Que fent aquest treball, i després jo em dedico a la comunicació per explicar-ho als periodistes que em demanaven fotos, les més interessants i tal, una de les antigues que vam trobar ens surt dels anys 1930, 30 i alguna cosa, ens surt una tenda de campanya molt senzilleta, amb un escampat, que no hi havia res, només la tenda i els arbustos i les herbes, i la família, no sé si era el pare, mare i potser 2 o 3 fills, el pare trajat, estava trajat allà amb la corbata i bueno, me va impactar aquella imatge, no? Bueno, doncs, mira, en aquella època poder anaven o van dir fem-nos la foto i posem-nos el traje, no? Res, una petita anècdota. Vull dir que hi ha coses que et xoquen, no? Important, això que estem fent aquí. Jo crec que això hauríem de fer-ho molt més sovint. Jo també miro a la gent que hi ha aquí i n'hi ha molts empresaris que tenen moltíssima història i que Lloret té aquella part d'estacionalitat que ens agradi més o menys, que hauríem d'aprofitar per buscar moments i sentar-nos i no només debatir si ens agrada més el turisme que tenim, no? Sinó debatir què hem fet i com ho hem fet, perquè al final tots tenim el mateix objectiu. Jo crec que tots tenim una història, que els nostres pares van treballar moltíssim, que no podem dir si nosaltres vam treballar més que ells o menys, perquè ells van tindre una visió i nosaltres hem de tindre una altra, però que està clar, que jo repeteixo que Lloret és una destinació turística. Hem estat a Salou, nosaltres estem a Salou i a Lloret, i jo defenc sempre Lloret. Per mi i dius, bueno, és que hi ha millor turisme perquè hi ha el parc, perquè no és cert. No és cert, jo crec que... Però parlant de tot el tema aquest d'arxius, jo crec que ens hem de trobar més. Aquestes iniciatives s'han de continuar fent i jo us felicito perquè crec que ens fa parlar de coses que no Jo parlem. penso que crear el problema és el temps, no?, i la capacitat que tenim per la part d'aquesta burocràcia, i que és un sector que es treballa moltíssim, però que és veritat que aquests espais i aquesta part del llegat oral, l'any passat recordo que en el marc del primer seminari hi va haver el documental Pensió Completa, no?, que hi havia persones, hi havia dones, testimonis que ja no hi són a dia d'avui. Si no hagués quedat registrat aquest material, tampoc no. I és una manera d'explicar també aquesta evolució de Lloret, no? Per tant, molt d'acord. Jo crec que en tot això que esteu dient és molt important la feina de l'arxiu. O sigui, per tant, jo penso que l'arxiu, i em refereixo al de Lloret, està fent una feina, podríem dir, de primera divisió. Per què? Jo sóc conscient de que dintre la meva empresa, dintre la gent de casa, amb mi s'aniran molts de records i molta història i això. Que anirà no solament del parc, sinó de Lloret en general. Jo me'n recordo que al principi que teníem al parc
i això els hotelers ho sabreu més bé que jo, a Lloret entraven i sortien en un dissabte 1.000 autobusos. Vull dir, això, jo venia, que visc a Santa Cristina d'Aro, des de Vidreres a Lloret, caravana d'autobusos parats, esperaven a lo que era la benzinera d'en Saiols allà amb els trànsfers i d'això, i sigue. Me'n recordo, els primers turistes que van venir de Txecoslovàquia i de Centre Europa en general, estem parlant de final dels anys 80 i primers del 90, venien amb autobusos amb asiento de fusta. Vull dir, ostres, tardaven 2 dies a arribar assentats amb un asiento, amb un autobús amb asiento de fusta. I això... I ara ens queixem. I ara ens queixem. I això també és el turisme de Lloret, perquè què vol dir? Si aquella gent venia de 3.000 quilòmetres lluny amb un asiento de fusta, és que Lloret ja tirava molt. I tant. Vull dir, i aquest és una mica el... Bueno, és el resultat de... Ara anava a dir, aquest és el resum de tot això, vull dir, aquests records. I aquests records, vull dir, la gent d'ara ho expliques i, ui, vull dir, això si no ho tens documentat, i això l'arxiu. I això l'arxiu. Per tant, endavant, no podem deixar jubilar. No es poden jubilar. No, perquè perquè... feina per fer. Sí, perquè a nivell empresa això, la gent d'ara hi dona una importància molt relativa. Vull dir, no posar més... això no puntua gaire. Ara, en canvi, ha sigut. Molt bé. I aquesta és història. Doncs moltíssimes gràcies. Anem a donar pas a les intervencions. Jo us explico que la meva inversió en el món del turisme va ser l'any 96, quan estudiant turisme vaig fer les meves primeres pràctiques al càmping Santa Helena, com a recepcionista, i venia amb entrades al Waterworld. Perquè els turistes recomanàvem les discoteques, el tot que hi havia, perquè és el que nosaltres coneixem. Has volgut explicar abans per si es desvirtuava la taula. Exactament. Perquè hem estat com a casa. Jo, a nivell anècdota, també et diré una cosa. En aquesta època que feien així, al Waterworld, distribuïem 1 milió de fulletos cada any. Sí. Ara, 0. Ja. També ha canviat. Vull dir, llavors, vull dir que tot això... La gent venia amb les entrades d'això i ara... Bueno, necessitàvem fulletos, expositors, jo què sé. Exacte. Aquesta és l'altra. Exacte. Forma part de l'arxiu, això també. Sí. Gràcies. Anem a donar pas a les intervencions. Tenim 15 minutets. Allà tenim Esteve. No sé si hi ha algun micro o... L'Esteve, just. Bé, moltes gràcies, perquè em sembla que ha sigut una taula, a part d'entretinguda, molt interessant, no? I penso que tots 4 heu fet aportacions realment que nosaltres, com a mínim des del sector dels arxius, ens interroga força, no? Però hi ha una qüestió, i començaré... Bueno, primer hi ha un primer comentari directe en Tedi, que és que si celebreu els 60 anys d'aquí 4 anys i esteu fent tot aquest procés, el primer que heu de fer és tenir clar de fer un making-of del que esteu fent ara per celebrar els 60 anys. Perquè jo penso que és interessant. L'altra qüestió, també agafant el que ha dit ell, no? És a dir, aquest valor patrimonial que després ha anat sortint. No? El valor patrimonial, per experiència de les administracions públiques, s'agafa, es percep massa tard. Aquest és el problema. És a dir, jo sempre utilitzo el símil de la tercera generació, i em sembla que és força comú. La tercera generació és la que té la responsabilitat de transferir el vincle emocional cap a una fotografia, per exemple, o no, és a dir, o llançar-la. Llavors, en aquest sentit, hi ha un tema que és dels arxius, d'altre que és de les mateixes empreses i de les entitats que vosaltres dos, en principi, presidiu. És a dir, el que heu comentat serveix per posar en context la memòria per la població on radica el negoci, serveix també per generar narratives cap al client, cap al turisme, i un aspecte que jo penso que hauria de ser fonamental, que és que també serveix per crear cultura organitzacional en l'empresa, que és el que esteu fent.
I penso que això és el que converteix la preservació en un tema crític, perquè si parlem dels arxius pensem en coses molt, diguem, ja creades, ja passades, però en el context actual, eminentment digital, jo penso que en totes les empreses, perquè és un sector que es mou molt, que hi ha molta innovació, és a dir, el que jo penso que caldria és impulsar iniciatives de fer veure a les empreses quina informació del seu dia a dia és essencial per generar aquest tipus d'impactes. Memòria en la població, cultura organitzacional en l'empresa i també narratives per a atracció del client. Llavors, no es tracta... El problema de compartir informació jo crec que són les d'explotació de negoci, però hi ha tota la part més gràfica que no... Jo penso que ha sigut molt clar, abans repartíem el senyor Cama milers de fullets i ara resulta que no fem fullets, sinó segurament fem temes digitals. És a dir, això no podem esperar, no es pot esperar a que d'aquí 20 anys o 10 anys hi hagi una identificació d'això com a llegat, com a valor patrimonial. No? Llavors jo penso que des de les entitats s'hauria d'impulsar això. L'Arxiu Municipal de Lloret, evidentment, en l'àmbit de Lloret és modèlic, però també des de l'Associació d'Arxivers de Catalunya jo penso que es podrien crear pautes de quins són els documents essencials que si tu tens un negoci has de començar a vetllar des d'avui mateix. No? I jo penso que seria interessant establir aliances en aquest sentit. Està bé, això. És a dir, jo penso que és més una proposta que també cau a la nostra taulada, però és per començar ara sobre el que estem fent, el que esteu fent ara, per dir-ho d'una manera. Perquè d'aquí 5 anys serà tard. Sobretot en digital. I de passada és que això es vincula amb una ponència que hi ha demà que va justament sobre narratives i màrqueting i explotació d'arxius d'empresa. Sí, és un comentari més que una pregunta. I això com hauríem de fer, Esteve? Per exemple, si l'associació de càmpings estigués interessada en això, com establim aquesta aliança? Home, no sé on té la seu l'associació de càmpings, però el que sí està clar és a Girona. que si és a Girona, des de l'Arxiu Municipal de Girona. Pels que esteu a Lloret, evidentment teniu el vincle amb l'Arxiu Municipal de Lloret, amb els quals col·laborem precisament organitzant aquest seminari. I l'altre és que tots el sector formem part de l'Associació de Professionals de la Gestió de Documents i Arxivística. Per tant, nosaltres es pot crear un grup de treball per intentar identificar aquests documents. Penseu que el que deia ens ha passat a les administracions públiques. És a dir, per això nosaltres ara intervenim des del disseny de sistemes de gestió. Però vaja, aquí, pels que esteu a Lloret, l'Arxiu Municipal és la referència. Tens molta raó, perquè abans parlàvem de tot el material que teníem que no havíem tingut temps de revisar i de mirar. Ara no hem de caure amb l'error de que al ser tot digital pensem que, com deia abans en Marc, és que avui tot el digital es guarda i és veritat que és més fàcil anar a buscar un històric. Jo li dic al meu de xarxes, escolta, digue'm el que van publicar tal dia d'ara, i vas i en un moment ho trobes. Però això ens pot tallar el coneixement amb cadena que hem de rebre les següents generacions, perquè no és només veure el que hem fet, sinó també darrere hi ha d'haver-hi una història, no? Transmetre-ho també, no? Crec que és molt important. Aquí davant, demana la paraula. Quin respecte fa l'arxiu digital d'aquí 20 anys, no? Fa com por de la quantitat d'informació. No, i tant. I tant. Tot bona tarda i felicitats per la taula. Però sobretot felicitats per aquest segon seminari, perquè el primer crec que ja va ser un èxit i això indica el valor que va quedar del primer. Jo, com a experiència pròpia, si us puc dir, des del gremi fa molts anys que col·laborem amb l'arxiu, que li cedim molta informació, aquest any fem 50 anys. Crec que tot, des que es va començar, tot està ja en l'arxiu i sempre hem anat incentivant a les empreses perquè tothom, tota aquella informació que tingui, la vagi cedint, perquè al final, moltes vegades, per canvis generacionals, per trasllats o per accidents, molta informació es perd i és una llàstima. Llavors, jo ara estava pensant en tot el que anàveu dient i potser una manera
podria ser fer una jornada o organitzar digue-li una mena no concurs de competir, però sí d'acabar donant algun obsequi a través de les televisions locals, per exemple, conjuntament amb l'arxiu i, per descomptat, l'Ajuntament, fer reculls de vídeo, de gravacions, sobretot començant per la gent de més avançada edat, de totes aquelles històries i anècdotes del turisme i dels negocis. Segurament amb tot aquest recull, i després ja dic, a final d'any, en alguna data assenyalada, donant-li la importància perquè a tothom li agrada al final trobar-se allà i veure's en aquell vídeo i que allò quedi per la història, segurament ens ajudaria a recollir molta informació a totes les empreses. És una idea, perquè, com bé dèiem, des de les associacions o gremis, moltes vegades sí que volem, però també ens falten tots els recursos i les mans per poder dedicar a fer tota aquesta feina. Llavors, això podria ser una manera que jo crec que ens ajudaria molt a tots. Sí, això, si em permeteu, jo voldria dir una cosa. Jo no sé si des de l'arxiu teniu, no sé si estudiants en pràctiques o gent en pràctiques, perquè això que diu l'Enric, és veritat, a vegades a les empreses, i sobretot quan estàs en temporada, el que menys tens és temps per dedicar-te a elaborar arxiu, diguem-ho d'aquesta manera. Vius el dia a dia i demà serà una altra cosa. Si hi hagués, per exemple, un estudiant en pràctiques que tingués un objectiu amb el temps que marqueu, un mes, 2 mesos, 3 mesos, crear un històric de, no sé, a cada estudiant se li podrien assignar 4 o 5 empreses i dir, mira, tu, el teu objectiu és en 3 mesos fer una radiografia de l'actualitat d'aquesta empresa, d'aquesta i d'aquesta. I obliden de les altres. I un altre que en fes 4 més, i un altre que... No ho sé. Perquè jo estic segur que si algú et demana una cosa, no ens neguem a donar-ho. Ara, el que sí que reconec és que et falta infraestructura per tenir iniciatives en aquest sentit. No ho sé, és una cosa de donar-li voltes en el tema. Sí, això és una bona proposta que podem tenir present i que Des de la universitat també tenim becaris en aquest cas. Sí. es podrien De estudiar. fet, hi ha hagut un treball, en aquest cas, per exemple, a la Fundació Jordi Comas, que tenen un gran volum de material, que es va fer una prèvia amb estudiants, però que després aquí falta la part més arxivística, amb més de coneixement. Sí, Penso que a partir d'aquí es pot classificar per temes, per regions, o sigui, pots mirar realment a veure com Sí, faràs, perquè però és sí. molt important el que deia el Tedi, els professionals del tema, perquè jo no ho sé, però hem de buscar aquí que en sàpiga i d'aquesta manera que hi hagi mans per poder-ho fer de la millor manera possible, no? Si més no, des dels arxius podríem donar unes quantes pautes que Per estan això, molt bé. aquí té una col·laboració és Sí, es tracta necessària. d'elaborar un esquema i que el que fa pràctiques hagués d'un planal, diguem-ne, Exacte. vull dir, aquest esquema. Unificar I d'aquesta que manera. vinguin allà i a l'empresa a veure ben segur que li donarem la informació que d'això i ell l'ha d'ordenar i arxivar, vull dir, aquest podria ser un camí, vull dir, aquest. No ho sé. Nota. Això prenem nota perquè pot ser interessant i també el que deia l'Enric, les gravacions aquestes penso que també pot ser una proposta interessant i que es podria fer a través també de Fitel o de qui sigui. Que per als joves també pot ser una oportunitat, perquè moltes vegades sempre veiem les noves Instància d'aquesta Sí, per ells és formació també, perquè ells també aprendran. 50 anys, això estaria Exacte. molt bé. I llavors deixeu-me dir que l'Enric sempre ha estat un gran aliat de l'arxiu, i és veritat, tenim el fons del Gremi d'Hotelers, el tenim dipositat en l'arxiu i llavors, a més, el divendres es farà una explicació perquè fa una cosa d'un any més o menys que el tenim dipositat i s'ha estat treballant, s'ha estat organitzant, està inventariat i llavors el divendres un company de l'arxiu farà una explicació detallada més o menys de què hi havia, com s'ha estructurat, com s'ha treballat. I jo voldria afegir una cosa més, ahir vàrem inaugurar una exposició sobre els hotels, després en tot cas l'anirem a veure, però jo crec que val molt la pena perquè llavors veureu això, no? Els hotels què guarden, no? I el que comentàveu també aquí a la taula, no? És un gran perill
això de que pugui venir com una gran cadena, no? Que s'emporti tot l'hotel, tota la documentació, perquè llavors aquesta documentació se li perd el rastre, se perd la pista i llavors segurament no arribarà enlloc perquè en aquesta gran cadena aquesta documentació li farà nosa. No? Sí, sí. I llavors és important que mentre això no passi, els propietaris dels hotels o de les activitats turístiques, com que són familiars, sempre tindran més cura i aquesta pressi que mostreu tots, no? Però penso que és important de poder-ho reflectir, poder-ho organitzar d'alguna manera i que si voleu assessorament per part dels arxius no hi ha cap problema, només faltaria. Moltes gràcies. Just al darrere? Exacte. Hola, bona tarda. A veure, jo us vull dir, primer ens presentarem, som una empresa que es diu Rescat Films, que estem a Lloret de Mar i com jo dic sempre, Lloret ens mira però no sap el que fem. Però bueno, a vegades està bé. Jo mateix tinc 6.000 hores de gravacions de coses i fets de Lloret, del Teddy, del Waterwall, des de les primeres obres. O sigui, nosaltres tenim un material importantíssim. Som, potser et diré, no sé perquè aquí hi ha l'arxiver, si un dels fons més grans que hi ha dintre l'arxiu de Lloret. Som els que estem fent ara el Tele Lloret Vintage. Portem 30 anys, coneixem els arxius de Catalunya i de fora de Catalunya molt bé, perquè per la nostra empresa passen cents de mils d'imatges cada any, quilòmetres de pel·lícules, perquè ja als arxius parlem de quilòmetres, no es diuen de metros. Des de Lloret hem fet el fons de la Gala Dalí, hem fet el fons del Museu de Girona, hem fet el fons de l'Arxiu Nacional d'Andorra, hem fet part de fons de Cuba, treballem per la Filmoteca Nacional d'Espanya, per la Filmoteca de la Generalitat i també per l'arxiu. El problema és el d'això, o sigui, sempre és el mateix. És recollir, porteu a l'arxiu. Això està molt bé que es porti a l'arxiu, però després l'arxiu topa amb una cosa. Qui paga la festa? Perquè els arxius, nosaltres us podem dir una cosa, ajuntaments, Generalitat, és el cul del sac. Quan s'obre alguna cosa del pressupost, diuen, portem-lo a l'arxiu. Departaments que no fan la feina que fa l'arxiu tripliquen els pressupostos. O sigui, això és una de les coses que passa. També la gent és molt inconscient. Nosaltres hem recuperat fons que ens han portat les pel·lícules allà, famílies, i diu, escolta, fa 2 setmanes va venir una persona de Lloret, que ara li tinc que portar en Quim, em va portar pel·lícules, em va portar centes de fotografies i d'això. I li vam fer un pressupost. I sabeu què em va dir? Fes-me el meu casament i el meu bateig i l'altre llenço. Dic, com vols dir llenço? Diu, no, em pots llançar, no m'interessa a mi tot això. Jo li vaig dir, home, dóna-m'ho i t'ho portaré a l'arxiu jo, en nom teu. Diu, no, a mi ho porto a l'arxiu, t'ho diposites tu i això està així. Moltes coses s'han recuperat de contenedors, de cases que s'han tirat a terra. Nosaltres treballem molt per l'arxiu de Reus, fem microfilms, fem de tot. O sigui, la gent no té molta consciència amb això. I després els arxius també, el problema que tenen, jo el que defenso és realment que es puguin dotar l'administració o particulars de fons, perquè si no tenim fons no es pot fer res. Nosaltres som una empresa privada, però treballem més per la pública i pels privats. I en el cas de Lloret de Mar, jo des de l'any 1982, que vaig fundar la primera televisió local o segona d'Espanya, tinc la història de Lloret. I ara, a través del Tele Lloret Vintage, i en Marc ho sap, ens estem posant al dia. Com hi ha, per exemple, ara aquesta setmana s'ha parlat del mercat municipal, que ara s'inaugurarà. Doncs nosaltres hem agafat tota la trilogia del mercat, que comença des del primer mercat que hi va haver fins al dia d'avui, i ara aquesta setmana presentem això. Nosaltres ho fem voluntàriament, ningú ens paga ni d'això, ho fem perquè, tinc que tirar endavant l'arxiu. En Quim sé que està fent tots els esforços per digitalitzar-ho, però, si no arriba ell, també digitalitzem nosaltres. O sigui, Teddy, el senyor del Waterwall, si voleu fer aniversari, nosaltres us cedirem imatges que segurament, i ben segur que no teniu vosaltres dels vostres establiments. Gràcies. Gràcies. M'agradaria dir moltes gràcies a
portes moltíssims anys, jo recordo des que era un nen i tens tota la raó, que a vegades doncs una mica enllaçant a el que dèiem un principi, no? de que no et pares a pensar més enllà de que sembla que algú t'ho pot fer i t'agafo el relleu perquè seguríssim que ho farem servir i ho tindrem molt en compte. A més, saps que tenim un carinyo especial. Jo, a mode d'anècdota, amb el gremi de baix restaurants, fa 2 setmanes, crec, vam fer la presentació de les jornades gastronòmiques de l'Arròs, que és un esdeveniment que es fa més de 26 anys. I estava a casa, obro Instagram i veig una publicació de l'Isidoro Llorca de Lloret Vintage de la presentació de les jornades de l'Arròs de l'any 2002, És increïble. si no m'equivoco, i em vaig emocionar, perquè dic, ostres, dius, que important el fet d'estar defensant ara unes jornades pel fet que es segueixi fent una cosa que fa no sé quants anys que es fa i que a més conserva les imatges, no? Això és... Bueno, Marc, jo vaig veure un ple de l'any 80 l'altre dia i penso, hòstia, si estan discutiendo lo mismo que hace... Vaig quedar collonit, vaig quedar realment parat, t'ho prometo. Vaig quedar parat, vaig dir, què collons estem fent? Estem allà mateix. De veritat, segurament que ho heu vist molt de vosaltres, vas dir, hòstia, no hem agalantat gaire amb això, Em va fer molta gràcia, de veritat, no l'havia vist, algú dirà, doncs, dic, hòstia, estem allà mateix, Queden un parell d'intervencions i anem tancant, que faré serà una l'hora. Gràcies. intervenció. Bé, bona tarda. Ha sigut molt interessant la taula. Segur que ens trobarem després per alguns dels temes que m'he apuntat perquè m'han semblat molt interessants. Jo soc l'Ariadna Morente i per al·lusions al Josep, sobretot, vinc de la Universitat Autònoma de Barcelona, en concret de l'Escola de Formació Arxivística i Gestió de Documents. Per tant, des de la universitat tenim moltes maneres de connectar amb tots i amb cadascun, sigui perquè tenim formació que poden ajudar empreses, en aquest cas, a fer front a com gestionar els seus arxius, però també, per exemple, perquè podem fer pràctiques, podem presentar treballs finals, també amb l'alumnat, i aquí obro la porta a l'aprenentatge per servei, que justament presentarem una experiència el dia 15, que jo crec que és molt interessant, que forma part dintre d'aquestes noves metodologies docents i de la innovació docent i que obre una porta molt interessant al territori, que és que l'alumnat aprengui aplicant justament un servei al territori, a la comunitat. I en aquest cas, per què no, un servei que pugui interpel·lar a la restauració, pugui interpel·lar als càmpings, etc. Per tant, jo crec que hi ha fórmules des de les universitats també per apropar-nos al territori, per apropar-nos a les necessitats que pugueu tenir com a sector i que puguem veure vies de comunicació, sigui perquè fem grups de treball, sigui perquè presentem treballs, presentem projectes, i col·laborem conjuntament. Per tant, obrim les portes, per suposat, a col·laborar. Moltes gràcies. Bona tarda. Enhorabona per la segona edició. La primera, com deia l'Enric, ja va ser molt interessant i aquesta segona apunta maneres també. Jo només fer una petita reflexió perquè sempre fem... O sigui, partint de la base que no som conscients que nosaltres també fem història cada dia, una mica. És a dir, parlem dels anys 60, 70, dels inicis del turisme. Malauradament, malgrat la feina boníssima que està fent a l'arxiu amb els amics de l'arxiu, que fa el Xavi, i per extreure la informació dels documents gràfics, de gent que encara ho recorda i ho explica, doncs aquesta generació s'està perdent. De fet, només podem veure la taula que tenim aquí. Josep Maria, estàs fet un xaval. O sigui, és la segona generació. No és aquells anys 60 i 70, sinó que tothom explica el que els han explicat que havia passat. I això és una llàstima, perquè això segurament aquest seminari, si es hagués fet fa 20 anys, no hagués tingut tant de sentit perquè estàvem fent història en aquell llavors. I això una mica ens passa també a nosaltres ara, que som, diguem, la segona generació, no els que van començar, però és que hem anat enrere, i el Josep Maria ens explicava dels dissabtes dels 1.000 autocars, i del turisme de l'est, i a mi em ve al cap una carta, un sobre amb un paper a dintre, amb un segell enganxat que vam rebre d'un autocarista d'aquests que dèiem els seients de fusta, de la República Txecoslovaca, que era el més estrambòtic que podia arribar, i escrit amb Olivetti ens demanaven un grup a l'estiu, i això era com allò de dir, però aquest tio on t'ha baixat ara, no? I quan tu penses que tu vas estar llegint en aquell moment i el que ha plogut des de llavors, doncs dius, hòstia, potser sí que ja estem fet història i hauríem de ser capaços de recopilar-la
i de ser més conscients de la sort que tenim doncs, de tenir l'arxiu de Lloret, i no només l'arxiu, sinó l'agilitat i aquesta iniciativa que té doncs, en muntar aquestes jornades, intentar no només guardar, sinó transmetre tota aquesta informació, que crec que és importantíssima per un fet, sobretot, d'identitat. No? Doncs que una vegada més, doncs, moltes gràcies per l'organització. Gràcies a tu. Una darrera? Sí, hola, bona tarda. Soc Joan Boades. Felicitar també els intervinents a la taula rodona. I algun comentari, no arribarà a reflexió, només comentari. Quan la moderadora ha preguntat a les persones que intervenen a la taula, ha preguntat quin document es quedarien, jo diria que gairebé cap d'ells ha dit cap document. És a dir, fixeu-vos, ha dit una fotografia, ha dit un cartell, ha dit un vídeo. Això no són estrictament documents d'arxiu, estan a l'arxiu, estic fent una visió una mica radical, però els documents d'arxiu no estan fets per agradar. Els documents d'arxiu estan fets per administrar. Aquesta és la clau. I, per tant, el focus s'hauria de posar en avançar en la gestió de la documentació que s'està produint avui dia, anticipar-se. Hi ha hagut un dels intervinents, perdoneu que no recordi el nom, que ha dit em fa por l'arxiu digital d'aquí 20 anys. Naturalment, terror ha de fer, perquè l'arxiu digital no ens farà por si intervenim avui dia. Si hi ha professionals que intervenen avui dia i determinen, estableixen què és allò que cal conservar i què és allò que cal eliminar, perquè la trampa és dir, no, ho guardarem tot. Això és l'error extraordinari, però esclar, això vol dir establir polítiques de gestió de documents que han d'estar en mans de professionals. Home, no estic massa d'acord, de la mateixa manera que el sector del turisme s'ha professionalitzat i estem exigint i reivindicant que estigui en mans de professionals, el que no puguem dir, penso jo, és que deixarem el món dels arxius i la gestió documentals de becaris i gent que vagi a passar la tarda allà. És a dir, no, els arxivers són professionals, els arxivers són tècnics superiors i, per tant, el que no podem dir és que vinguin a casa, que nosaltres ja els donem coses i ells que es vagin posant ordre. Aquesta no és l'estratègia, aquesta no és la visió de futur. La visió de futur és si nosaltres creiem que la nostra documentació com a empresa privada és determinant i serveix per construir un relat de la nostra empresa, però un relat també de país, i hem d'invertir de la mateixa manera que algú inverteix en comprar una coberteria nova. És exactament el mateix. Òbviament, no estic dient que cada empresa hagi de tenir un professional de l'arxivística o una professional de l'arxivística i gestió de documents, però sí que pot ser el gremi, pot contractar una persona que professional, no un becari en pràctiques, professional que estableix quines són les pautes a seguir, quins són els comportaments davant de la documentació, com anticipar-nos amb la gestió de documents digitals, com evitar la catàstrofe que fins ara s'ha pogut evitar en una petitíssima part perquè la documentació analògica l'acabes trobant, si no l'has llançada, però la documentació digital és evident que no la trobarem. Per tant, reivindicar això, els documents d'arxiu estan fets per administrar, i aquests, jo si haguessin dit quin document triaries, doncs els contractes dels treballadors, les comptabilitats de l'empresa, perquè això d'aquí 40, 50, 100, 150 anys serà determinant, no una foto, que també, però aquesta no és la vostra documentació essencial. La vostra documentació essencial és la que produïu dia a dia per administrar la vostra empresa. Aquella que no presenteu Hisenda, perquè no s'ha de presentar, per entendre'ns. Aquella que serveix per veure l'evolució de tot un procés empresarial important. Les fotos, els documents, els vídeos, és el resultat d'això. És una cosa paral·lela, però no és la documentació d'arxiu. Moltes gràcies. Jo discrepo un 80%. Jo vol dir que coincidim en un 20%. Exacte. Sí, perquè jo entenc que si ve una persona en pràctiques a recollir informació, hi ha d'haver aquest professional que vostè diu que el dirigeixi. Perquè si en les empreses tots els que venen són professionals del nivell que vostè descriu, no en tindrem tants. Anem... Això li diem d'una altra manera. I és super cert. I és el que fa que les següents generacions puguin continuar i entendre. És el testament de cada un dels departaments amb documentació. Nosaltres li diem així. I és importantíssim. I aquest drive que jo parlava abans, nosaltres el fem. Passa quan parles de l'arxiu i parles de segons quins documents
ja d'aquest nivell, és quan t'entra aquella por saps el que et vull dir, però tens tota la raó, jo ho veig com tu amb això. Bé, doncs anem tancant ja la... Hola, seré breu perquè Joan Boada se m'ha adelantat una mica i Ariadna també. A mi me dol que hem començat la segona jornada com vam acabar la primera, que és esta manca de conscienciació arxivística perquè no som conscients del valor dels arxius. El primer foc crec que l'hem de posar aquí, que és el que estem fent avui, ser conscients de que se necessita tindre la documentació ben administrada, ben arxivada. Per tant, primer parar l'orella aquí, si hi ha interès, formar-se en arxius d'empresa i després a l'hora de contractar, si nosaltres no dominem aquest tema, que sí que el dels becaris està molt bé, jo he sigut becària un munt de temps i adoro els becaris, però adoro més la professió que s'ha de dignificar i de la mateixa manera que contracteu un gestor, que contracteu un advocat, que contracteu camareres o contracteu el que sigui, se pot contractar un arxiver perquè si no teniu la documentació ben organitzada i ara se us crema o se us inunda, què fareu demà? I això només ho pot fer un professional. I crec que ho hauríem de dignificar perquè sempre ens passa que ho hem de fer tot per amor a l'arte. I res, una miqueta això, perdoneu. Moltes de gràcies, doncs. Doncs bé, vull agrair Tedi, Marc, Lluïsa i Josep Maria. Ha estat un plaer, ha estat una taula molt fructífera i moltes gràcies.